Doncs ara li tocaria el torn, gràcies Pau, ara li tocaria el torn a en Sergi Nus. Bé que ha arribat, patíem perquè ens havia advertit que potser no arribaria a temps. Doncs benvingut, Sergi. En Sergi Nus representa l'associació SOS Costa Brava, entitat nascuda el 2018 i que té una trajectòria important d'èxits en la seva lluita contra l'abús de l'utilització del territori en favor del turisme i de les macroconstruccions. Per ajustar-nos bé el temps, li cedeixo ja la paraula i li agraïm molt sincerament que hagi fet l'esforç d'arribar a temps. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per convidar-nos a participar. Evidentment, com a SOS Costa Brava no som experts ni molt menys en el patrimoni històric i més amb el que es vincula específicament amb la Guerra Freda. Per això tenim historiadors i entitats com membres de SOS Costa Brava, com Salvem la Platja de Pals, que poden aportar molt més coneixement al respecte d'aquesta qüestió. Però sí que des de SOS Costa Brava hi ha un parell de reflexions que hem tingut internament respecte a la qüestió de com gestionar tot aquest patrimoni militar en desús, en abandó, en condicions d'estat ruïnós, i intentar trobar una lògica respecte a aquest element de patrimoni que hi ha al llarg de la costa. De fet, fent un petit un inventari així de memòria molt ràpid, trobem que al Cap de Creus hi ha el Pení, després més a prop de Roses tenim Punta Falconera, amb els búnkers. Evidentment a Roses hi ha, que no és vinculat ni a la Segona Guerra Mundial, ni a la Guerra Civil, ni tal, hi ha la Ciutadella de Roses. Després a l'Escala hi ha les Planasses, al massís del Montgrí hi ha la Punta Milà, després tenim la Base Loren, després tenim Radio Liberty i més avall em consta que encara n'hi ha més, perquè a més en Pau, que quan es fica en un tema ho troba tot, doncs ens comença a enviar informació de més elements patrimonials vinculants a aquesta història de la Costa Brava i la guerra, així en termes generals. I clar, nosaltres una mica la reflexió interna que fem és què hem de fer amb tot aquest patrimoni? Quina és la resposta coherent o racional amb tot aquest patrimoni que hi ha al llarg del litoral gironí i català? Ens podem imaginar que a la resta de la costa catalana hi ha encara més d'edificis o de bases militars o d'antigues estacions tecnològiques o antenes, etc., que estan en diferents punts escampats. I que en aquests moments a la Costa Brava només hi ha, si no m'equivoco, només hi ha en funcionament mínim el Pení. I ja està previst, tal com s'havia previst amb la Base Loren i tal com s'havia previst amb Radio Liberty, a partir de diferents resolucions al Senat, al Congrés, diferents acords entre administracions catalana i estatal, doncs que aquests edificis i aquests conjunts patrimonials se'ls donaria algun tipus d'ús públic. Però clar, per nosaltres la pregunta és: ho podem fer amb tot? Té sentit? Som prou rics com per convertir tots aquests equipaments en algun tipus d'equipament nou vinculat a un itinerari, vinculat a una museïtzació, vinculat a uns serveis, vinculat a un ús públic? Nosaltres, jo almenys, penso que no, que com a país no som ni tan rics com això i a més tenim en aquests moments altres dimensions del desenvolupament de la societat que també necessiten un suport molt evident. I curiosament, a més, ens trobem que molts d'aquests equipaments estan dins d'espais naturals protegits, de parcs naturals.
Llavors és com es genera aquesta mena de dicotomia entre si és més important preservar aquest element patrimonial o si fer el contrari, si renaturalitzar la zona i que realment esdevingui un espai propi de dinàmica natural, no? I no un espai on la intervenció humana doncs, està interferint en els processos ecològics de la natura protegida. No? Però a la vegada també tenim que en les corrents, diguem, de reflexió sobre la conservació de la natura, el que darrerament s'està discutint més és precisament si aquesta visió clàssica dels espais naturals com a, entre cometes, com a mena de fortaleses de natura deslligades de la societat, si és el millor, perquè justament això que és la tradició històrica de la creació d'espais protegits al món ha anat associat d'una banda a tot el que no fem en els espais naturals ho fem fora. Per tant, degradem molt més la resta del territori i realment acabem convertint els espais protegits en illes. No? I a la vegada amb una idea de que per tenir aquests espais naturals pristins s'havia de fer fora totes les activitats que s'hi produïen tradicionalment. No? I això a tot arreu ha estat, de fet, ja és àmpliament conegut, no? Que des d'un punt de vista ecològic els espais naturals en bona part han perdut alguns dels seus valors naturals a causa d'haver expulsat les activitats tradicionals que s'hi feien. Evidentment, les bases militars no són activitats tradicionals, no? Estaríem parlant de la ramaderia i de l'agricultura, de l'activitat forestal, de la pesca. Per tant, aquí hi ha una discussió sobre com hem d'interactuar amb la natura en clau de futur, no? I que en aquest sentit es parla d'entendre els espais naturals també com un espai on hi hagi una convivència entre activitats humanes i dinàmiques naturals. Dit això, com veiem el cas particular de la base Loren, de Radio Liberty, de tots aquests espais i edificis i bases que tenim a la Costa Brava? A nosaltres ens sembla que el més raonable seria que la Generalitat fes un pla director. Tal com a SOS Costa Brava, no sé si coneixeu una mica la història del moviment, doncs la gran reivindicació que vam fer des que va néixer aquesta primera plataforma i ara federació és que la Generalitat fes un pla director per revisar els plans urbanístics municipals i eliminés tots aquells sòls urbanitzables que vulneraven legislació actual, legislació ambiental actual, paisatgística, d'usos naturals, de pendents, i ho vam aconseguir. I realment ha sigut una eina molt important per començar a canviar el rumb de la Costa Brava. En aquest cas estem parlant d'una cosa molt més tècnica o molt més concreta, que seria que la Generalitat agafi tot el que és el litoral de la costa catalana i realment elabori un inventari de tot el que hi ha. I que des d'aquest inventari, a partir d'analitzar qüestions com la proximitat o la distància respecte a zones habitades o el valor patrimonial i arquitectònic dels edificis, l'estat en què es troben en aquests moments, la titularitat, la dificultat o no de restaurar-los, l'interès real en articular algun tipus d'itinerari a escala catalana, no? Doncs que en funció de tot això doncs es decideixi quins d'aquests edificis o quina d'aquestes bases té sentit restaurar o donar-los un nou ús o fer-hi una inversió o no. Nosaltres entenem que aquí és on els que teniu coneixements de tipus més històric i patrimonial tenim molt més a dir-hi, però també ens sembla que hem de, entre tots, assumir que tot no pot ser. Jo almenys ho penso així, perquè
Roses vol que es recuperi el Pení per fer-hi no sé quin equipament del Parc Natural del Cap de Creus. La base Loren, no? que la Generalitat l'hauria pogut recuperar a un preu mòdic i ara està en mans privades dintre d'un litigi que pot durar 7 o 8 anys perquè es recuperi la seva titularitat, pot tenir algun tipus de funció, però clar, molt a prop està Radio Liberty. Llavors, ho podem fer tot o hem de fer algun tipus de reflexió més global? Perquè si no, una de les raons per les quals hi ha el moviment ecologista gironí tan potent i català és perquè el que hem dit que ens hem convertit en un territori de capelletes, no? I cada ajuntament fa el seu pla urbanístic i cada ajuntament vol tenir una urbanització o dues, un polígon industrial, un camp de golf, un port esportiu. Tothom va a totes. No hi ha una visió global del territori per tal de tenir un territori ordenat en el conjunt. I cal llavors una lluita com la que hem hagut de fer des de SOS Costa Brava perquè es comenci a posar una mica d'ordre. Doncs potser evidentment no és ni de la mateixa escala ni de la mateixa preocupació, però si convertim el debat sobre aquests antics edificis i aquestes antigues bases militars en una mena de debat de capelletes, jo vull el meu és l'important, el meu és el millor, doncs jo em sembla que ens trobarem en un camí que no ens portarà a una solució raonable. Això jo ja sé que és una nota una mica contra Victòria amb el sentit, però crec que és important obrir aquesta reflexió perquè potser hi ha una part que té molt de sentit, que algun dels equipaments que té molt de sentit que es recuperi i que s'hi facin algun tipus d'usos, però d'altres potser més val dir que no i ja està, i assumir-ho i fer-hi alguna actuació més minimalista que permeti saber que allà hi ha hagut algun tipus d'edificació i algun tipus d'ús històric relacionat amb la Guerra Freda, però no necessàriament, tampoc sé exactament quines són les propostes, però espero que m'entengueu. La idea és més, mirem-nos el conjunt i siguem conscients de tot el que hi ha, perquè és que si no, coneguent com funcionem, tothom ho voldrà tot. Tots sabeu que el vostre poble vol el pavelló, vol la biblioteca, vol la piscina, doncs també voldrà el seu museu de la Guerra Freda. I clar, no sé quants museus de la Guerra Freda es poden fer que tinguin racionalitat econòmica i social. Dit això, estic segur que hi ha propostes que jo no conec i que no coneixem des de SOS Costa Brava que tenen molt de sentit i que, per exemple, jo el que fins ara nosaltres hem supeditat la nostra postura al que plantegin els òrgans gestors dels espais naturals protegits. Si el Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter té en el seu pla especial d'usos i gestió, té establert que amb la base Loren i amb Radio Liberty és interessant fer-hi certes actuacions, doncs home, entenem que allà hi ha un procés de planificació que ha estat molt ben fet i que val la pena donar-li el màxim de suport. Si no és així, doncs també pensem que és important aquest debat, com aquesta jornada que heu organitzat avui, per seguir fent saber a l'administració els valors que tenen aquests equipaments o aquestes bases i buscar l'encaix que sigui el més adequat tant per la part de la conservació del patrimoni històric com per la conservació del patrimoni natural com per la gestió dels recursos. I jo crec, i torno a insistir, que la fórmula que ens sembla que seria la més idònia i que també permetria preveure i resoldre millor processos de transmissió patrimonial com el de la base Loren, a priori,
seria el d'un pla director. I això vull que quedi molt clar, que no és per dir que ens sembli bé o malament el que es proposa des del grup conjunt d'entitats que esteu treballant en aquests dos casos concrets, sinó per dir anem a treballar, anem a construir un coneixement global sobre tot aquest patrimoni perquè allà on s'hagi d'actuar sigui una mica a partir d'una anàlisi més integral del que hi ha i del que es pot fer. I això és tot per part meva. Moltes gràcies al Sergi, un aplaudiment, sisplau.